Bon dia, què tal amics i amigues? Un dia més aquí amb un home nou a les 10. Què tal, com esteu? Són les 10:03 del dia 29 d'agost de 2022. Espero que estigueu bé. Sé que molts de vosaltres comenceu la rutina aquesta setmana, o sigui que molts ànims a tots plegats. Espero que sigui lleu la tornada a la feina, a l'escola, a l'institut, a la universitat o el que estigueu fent. Jo segueixo amb la meva rutina, que és de la mà trencada, o sigui que poca cosa podem fer, a part de fer els directes. Nostàlgia, què tal? Bon dia, nostàlgia. Per fi companyia, doncs sí. Bon dia, Vikingo, què tal, com estàs? Espero que estiguis molt i molt bé. Per cert, nostàlgia, felicitats pel programa d'ahir. El vaig estar mirant mentre també mirava el Barça, cosa que no s'ha de fer, però vaig veure que va estar molt bé el programa, em va agradar força. És un tema que sempre m'ha agradat, això dels tazos, i va quedar molt xulo, la veritat. Va quedar xulo, em va agradar. O sigui que enhorabona, a més vaig veure que vas tenir bastanta bona audiència, o sigui que ja està, ja hem tornat. Ja tornem a estar aquí tots preparats per encarar això, la rutina, el dia a dia i de més. Dilluns. Bueno, com ja sabeu, per què estic fent això? Doncs perquè resulta que en Jaume avui no ha pogut fer directe i ho ha comunicat públicament i ha dit això, que no podia fer directe pel matí d'un home 10 a les 10 i que el feia per la tarda vespre. Veig que està el xat petit, a veure si ho canviem. I res, m'han avisat en Nostàlgia Pop i en Vic i he dit, ja faig un home nou a les 10. Jaume, un altre dia avisa'm a mi directament quan ho sàpigues i així m'ho puc preparar una mica, perquè a les 9 jo tenia una cita que no podia faltar, he anat a la cita i he vingut, no diré que corrients, però sí que he vingut a marxes forçades fins a casa per poder fer el directe tranquil·lament amb tots vosaltres. Cosetes. Res, avui tocarà fer el que fa en Jaume normalment. Lo de l'exercici ens ho estalviarem, el fitness aquest no el farem, ja us ho dic, i anirem de tranqui repassant això, l'actualitat, què passa avui i de més. Recordeu per això que si voleu us podeu subscriure aquí al meu canal marcant l'estrella. Si teniu Amazon Prime és completament gratis. Si no us voleu subscriure i no voleu pagar ni teniu Amazon Prime, marqueu com a mínim el cor, que això us permet estar aquí xatejant amb mi i fer-la petar una estona. També recordeu que a l'aixeta us podeu fer mecenes meus, que simplement el que heu de fer és anar a aixeta.cat, buscar Jacint Casademont i us podeu fer mecenes per una petita quantitat o bé fer un donatiu puntual. I a canvi tindreu contingut exclusiu només per vosaltres. Jo no m'ho deixaria perdre. I també recordeu que això, que com que estic de baixa, tampoc puc fer gaire cosa, doncs aquests dies estic publicant a través d'iVoox bastants podcasts, des de l'Estic Viu, on te repasso com porto tot això, la convalescència. També tinc el No t'agrada res, que és un podcast on cada dia faig la ressenya d'una pel·lícula que m'he mirat, que normalment no m'agraden, i també tinc algun altre, com els Creure's la clau. Ara també he començat un nou... No és un projecte, perquè no intenta ser un projecte ni intenta ser res, que és el de, com es diu, Juanetes Futbol Club o la parada dels Frankfurts, que és, jo obro un espai a Twitter quan acaba el partit del Barça, de torn, i amb en Franxo ens el fiquem a comentar i s'hi ha apuntat també el nostre estimat Pol. I res, estem xerrant allà. Bon dia, 3 que devia ser exclamació. Bon dia, Albert, què tal? O sigui que ja sabeu, estic fent moltes coses, busqueu-me per xarxes, seguiu-me perquè sempre hi ha alguna cosa a comentar. Sí, veus? Ja ho sabia jo. A l'Albert li dec un vídeo, si avui tinc temps ja t'ho faig avui, o sigui que tranquil per això. I poc més a comentar sobre mi. A veure, suposo que el cap de setmana us ha anat bé, suposo que molts també heu fet l'operació tornada. No sé si heu passat les vacances fora. Heu passat vacances d'Inbult. Què tal? Bon dia. Heu passat vacances fora, heu tornat aquests dies, com ha anat això? Molt bé, i l'espai de Twitter. Bueno, a veure, us seré clars i franc. No intento fer cap programa ni cap cosa sèria, amb allò. És simplement que sempre que em veig amb en Franxo que vam parlant de futbol i vaig dir, tant per tant fem-ho per Twitter i que si us vol apuntar que s'apunti.
no miro audiències, no miro si queda millor o pitjor, simplement som uns paios parlant de futbol. Que com que al nostre voltant hi ha molta gent que és friqui però no li agrada el futbol, doncs cony, pues, ho fem allà a Twitter per si algú s'hi enganxa. Està bé poder escoltar sobre el partit. Sabem que no som professionals, sabem que no som... A veure, jo tàcticament sóc un desastre, a mi no em demanis ni em sé tots els noms de tots els jugadors. Soc tribunero, em fixo un quadre de talls i ho critico tot. Doncs això és el que trobareu allà, espero que us agradi. Què us volia dir? Això, el temps, comencem pel temps. Segons això, el Windows, estem a 24 graus, temps solellat. Aquí tampoc ho veig bé, però sembla que... Bueno, sí, sembla que fa sol, Com us he dit sempre, jo estic en un pati de llums i tampoc puc veure el cel, o sigui que no us puc dir concretament com està tot plegat. Tipa conversa als aficionats del Barça. Exacte, molt a favor, gràcies. O sigui que, ja veieu, tenim un dia maco, un dia típic d'agost, de finals no, d'agost, directament, i ara el que intentaré buscar, a veure si puc... Ja he vist Samaritan en català. Si voleu en parlem ara, mentre vaig preparant lo següent, jo ja l'he vist, perquè vaig fer una watch party el divendres, l'he vist en català, i jo ja dic que a mi m'ha semblat molt millor que moltes pel·lícules de Marvel recents. Sé que és una pel·lícula petita, sé que té coses que es podrien millorar, però a mi m'ha semblat com a producte directe a plataforma, amb competència, amb productes molt més grans, com és Marvel, DC i de més, m'ha semblat un producte molt honest, molt ben fet, i que per un públic familiar crec que és un bon entreteniment. No sé vosaltres què us ha semblat, però a mi, ja us dic, m'ha semblat bastant interessant. Si veieu que faig cares, de tant en tant és la mà, que la vaig moguent una mica i a vegades em fa una mica de mal, no us espanteu. És una molt bona pel·li si tens en compte com s'ha fet. Exacte. O sigui, no ens flipem, això no és Marvel ni és DC. És una cosa molt petita, que s'ho ha produït el mateix Stallone, o sigui que jo més no li puc demanar a un producte així. Agafa molt de les bones sèries B dels 90. Bueno, veu molt del cinema als 90. A mi em va agradar força i espero que s'expandeixi el món. Tinc ganes de veure més coses. També penso bastant igual. És un producte, això, que dona per tenir un lore propi, que pot funcionar. Té varis guinyos, però com a producte per si mateix, jo ja crec que funciona perfectament. Veig que ha arribat la meva family, tancaré la porta per no fer gaire soroll de fondo. Oi! És que avui la família estarà entrant i sortint de casa, pel que veig. No us espanteu si sentiu sorolls, no són psicofonies. Doncs sí. Coses que no m'han acabat d'agradar. El CGI del rejuveniment de Stallone és una mica cutre, s'ha de dir. Tota l'escena final sí que el foc és CGI, cosa que no m'agrada gaire, però també entenc que no poden córrer certs riscos. M'ha recordat el de l'último héroe de Sly, té moments de Bruce Willis a El Protegido, sí, veu molt del Protegido. És més, també té el gir de guió aquest, que bueno, jo el vaig venir a veure només començar la pel·lícula. Me'n recordo que estàvem fent la watch party i jo vaig dir, hi haurà aquest gir, vaig avisar, hi haurà aquest gir, i sí, hi ha aquell gir que si ets una mica intel·ligent, al CGI se li nota la falta de recursos, és perdonable. Sí, però depèn de quins. Perquè, per exemple, es nota que no volen abusar d'efectes de CGI, es nota perquè, si us fixeu a la pel·lícula, quasi tota l'estona els efectes són pràctics. Hi ha molt de cable, hi ha molt d'atrezzo ja preparat, efectes de maquillatge, sí que hi ha coses en CGI durant la pel·lícula, però no es noten gaire. El CGI s'acaba notant a la part final. Quasi tot és pràctic, exacte. Sí. I cosa que jo agraeixo molt, perquè és el que no m'agrada de les produccions Marvel, que tot és pantalla verda o coses fetes amb CGI. Cosa que em cansa molt a mi. A mi. Hi ha gent que no li molesta. A mi em cansa molt. Jo vull que es puguin tocar les coses.
Menció a part, Stallone, que crec que fa un molt bon paper. Ja vam veure que Creed és un tio que sap fins on pot arribar i fa els papers a la seva medida. Jo també prefereixo pràctic. És que qualsevol que s'estini una mica al cinema i tingui una mica d'edat, prefereix el pràctic. Jo entenc que els nanos que han crescut amb CGI, el pràctic no els agrada. Tita Frey, jo vull que es puguin tocar les coses. Home, no, de Déu. És cert, m'agrada que es puguin... Que diguis, això és palpable. Mac, Gerard, bon dia. Tita Freda, bon dia. Bon dia no, bon deia, perdoneu. Però sí, i el nen trobo que ho fa molt. En Callahan no li ha agradat, ja us ho dic, perquè en Callahan ha fet una mini ressenya per Twitter i ha rajat de la pel·lícula, que jo no ho entenc, no t'agraden les de Marvel, tampoc t'agrada això, què t'agrada de superherois? Actual. Perquè sé que em dirà Darman, vale, però actual què t'agrada? Callahan. Quina pel·li parleu? Ara estem parlant de Samaritan, la pel·li en català que podeu veure a Amazon Prime d'en Sylvester Stallone interpretant a un superheroi. I ja us dic, a veure, tothom he vist que deia el mateix. Quelcom, bon deia, estimats. En Callahan a més signó la invitació al canal per veure els seus curts de Batman. Bueno, és que en Callahan jo em considero bastant amic seu i jo per intentar quedar amb ell vull demanar amb 2 mesos d'anticipació mínim. I no és conya, En Callahan té una agenda molt plena. Penseu que ara té que estrenar la seva pel·lícula, treballa de professor, està fent encàrrecs, durant l'estiu ha fet un taller de cinema, o sigui que no és per defensar-lo. En Marcos està negre amb ell, veus? És que ja us ho dic. En Callahan és complicat quedar-hi. A més, recordem que viu on viu, que és molt complicat que tingui cobertura, o sigui que jo li perdono. Però bueno, és el que té. És el que té en Callahan, que no sempre es pot comptar amb ell, perquè sempre té alguna cosa por ahí. He de dir que avui m'està agradant molt la il·luminació de l'habitació. Aquest verd de fons, amb el contrast del focus que tinc aquí davant, m'ha quedat xulo. El que deia, que molta gent està dient que és una sèrie B, això de Samaritan, i que està prou bé. Jo és que, tinguent en compte que és una sèrie B, entre cometes, i que és un producte de plataformes, jo valoro molt alt per ser el que és. Tinguent en compte el que és, jo el valoro molt alt. Jo ja vaig dir que un 7 i mig ben bo, Samaritan. S'arriba a estrenar en cinemes i té un pressupost de 200 milions, et dic, és una merda punxada en un pal. Però siguint el que és, valorant el que és exactament, per això li fico una nota tan alta. A veure, com he dit, avui som 29 d'agost. Què toca? Doncs mirar quin dia és avui. Quin dia internacional és? Dia internacional contra els assajos nuclears, recordeu, avui és el dia de Hulk. ¿Quieres que te avisemos? No. El va proclamar la ONU, es celebra des del 2010. Recordeu que bona part dels superherois surten d'aquest dia. El 1945 es va realitzar el primer assaig nuclear, va ser en un desert d'Alamogordo, a Nou Mèxic. Està clar que els assaigs nuclears no s'han de permetre directe a l'estrena. Aquí m'has fet riure. Bueno, és la gran discussió que jo sempre he tingut. Per què el sexe es practica i no es realitza? Ho heu vist que sempre s'està practicant sexe però mai es realitza el sexe? Quan es podrà realitzar el sexe? Quin serà el dia? Quantes vegades has de practicar per poder fer sexe? No sé. Des de llavors s'han realitzat més de 2.000 proves nuclears a tot el món i això sense tenir en compte danys a poblacions i ecosistemes. Si bé des dels assajos era una mostra de poderiu militar,
i sofisticació científica, actualment es centra més a l'atenció a les aterradores conseqüències del seu ús d'aquest tipus d'armes i dels assajos, generant mort, destrucció i un enorme impacte medioambiental a través de la radiació. Per què se celebra? També et diré que és massa aviat per trencar-me el cap amb aquestes coses. Bam Bam Lleida, molt bon dia, què tal, com està vostè? Espero que estigui molt i molt bé, espero que si té que tornar a la rutina ho faci amb tranquil·litat, a poc a poc. Per què celebra? Per això el 2009 l'Assemblea General de l'ONU va aprovar per unanimitat la resolució 6435 declarant el 29 d'agost Dia Internacional contra els Assajos Nuclears. La resolució proposada per la República Kazakhstan commemora la clausura al polígon d'assajos nuclears de Semipalatinsk el dia d'agost de 1991. Hi ha una història molt curiosa sobre una tribu d'una illa al Pacífic a qui van traslladar per fer proves nuclears americanes. Crec que encara no saben que l'illa va desaparèixer. Això apareix al llibre, a la novel·la d'Expediente X, escrita per Kevin J. Anderson, que no recordo el títol, i parla justament d'això. Molt interessant. Allà ho barreja amb altres coses, parla no sé com explicar-ho, és que és complicada aquella novel·la, perquè és molt simple però alhora és molt complicada perquè hi ha com viatges astrals, fantasmes, està tot barrejat per allà. Si ho busqueu és una, ja us dic, una de Kevin J. Anderson, la que és Ruïnes no, l'altra, que no recordo com es deia. El 2010 es va celebrar per primera vegada el Dia Internacional contra els Assajos Nuclears amb activitats, conferències, simposis, exposicions, programes de televisió, etc. Cada any es realitzen a tot el món activitats i esdeveniments per conscienciar i educar en contra de les armes nuclears. A veure, anem a mirar què ens explica aquesta bona gent. Моя мать и мой отец, они часто поднимались на гору и видели вот этот вот гриб. Это было зрелищное, это была красивая вспышка, и они думали, что это что-то такое, что звать людей, чтобы они выглядели в глаза этих людей, и задумались, почему этим людям пришлось перенести всю эту трагедию через себя. Вот, ей врачи предлагали, что может быть, сделаем укол, и не будет не мучиться ни он, ни вы. Но отец, он отказался, он сказал, что я заберу тебя из этого роддома. И вот до сих пор я благодарен, наверное, своему отцу за то, что он не сделал это и оставил мне жизнь. Buf, amics, quin mal rotllo, Jo que em queixo perquè tinc la mà fotuda i mira. Posteriorment, les Nacions Unides, convençudes d'acabar amb els ensajos i les proves nuclears, decretar el Dia Internacional per l'eliminació total de les armes nuclears. A celebrar el 26 de setembre per primera vegada, a celebrar aquesta data durant el 2014 i aquestes dues dates han creat un ambient de col·laboració per arribar a un món sense armes nuclears. Tot i això, persisteixen molts desafiaments, ja que segueixen sense entrar en vigor el Tractat de Prohibició Completa dels Assajos Nuclears. Curiosament, posen els a proves russes, no els a les Illes Marshall, perquè no són estúpids. Per entrar en vigor es tindria que ser ratificat per 8 països amb capacitat nuclear que no ho reconeixen, com són Xina, Egipte, Iran, Pakistan, Índia, Israel, Estats Units i Corea del Nord. A la història del món s'han realitzat al voltant de 2.152 proves nuclears, 27 d'aquestes bombes han explosionat per la construcció, 2 bombes atòmiques han sigut detonades en un estat de guerra, ja sabeu, Hiroshima i Nagasaki, i l'arma nuclear més potent de la història va ser coneguda com la bomba del Tsar o de l'emperador, desenvolupada per la Unió Soviètica i detonada el 1961 a 4 quilòmetres d'altitud sobre Nova Zelanda. Quins fills de puta. Què podem fer per celebrar el Dia Internacional contra els assajos nuclears? Sí, perquè no tirar bombes ja ho faig normalment. Que mirem pel·lícules com El día después, Cuando el viento sopla, no la mireu, és realment un castell de focs, seria una gran idea.
Testament, Threads o la sèrie Jericho. Jericho no l'he vist. Algú de vosaltres l'ha vist? Avui també és el Dia Internacional del Videojoc, amics! Jo vaig visitar el Museu d'Hiroshima i és fotut. És que vaig tindre que sortir i tot. És que a mi aquestes coses tampoc, A veure, Dia Mundial del Videojoc. Es celebra el 29 d'agost de 2022. El va proclamar la revista PC Mania, Play Mania i Hobby Consoles. Això és una mica espanyol, no? Des de quan es celebra? El 2008. Jo també vaig ser-hi, m'hi va faltar assumir responsabilitats per part dels japonesos. Bueno, mi primons, benvingut, benvinguda, espero que estiguis molt i molt bé, i un bon dia ben gros per tu! Cada 29 d'agost se celebra el Dia Mundial del Videojoc o Dia del Gamer. A veure, o Dia del Gamer o Dia del Videojoc. Els dos alhora ho trobo molt lleig celebrar-ho. És com celebrar el Dia del Gourmet i el Dia de la Cuina. Saps què et vull dir? No és el mateix. És el teu cosí. Clar, el teu cosí quants nicknames té? Clar, jo conec uns quants cosins teus ja. Doncs no ho celebrem. HC és una guaterrat. Bueno, Hobby Consoles encara funciona, ni ho sabia que encara funcionava. Se'l canvia cada mes. Amigo. Vale. Una forma d'entreteniment i estil de vida. Home, si el teu estil de vida és jugar a videojocs, tens un problema. Ha sigut tal el boom dels videojocs que ha vingut per quedar-se i avui hi ha milions d'aficionats a aquesta pràctica que han deixat de costat altres maneres tradicionals d'entretenir-se, com per exemple els jocs de taula. Sabeu que és fals? Perquè cada vegada hi ha més gent jugant a jocs de taula, cosa que em sorprèn. Jo no entenc què ha agafat aquesta dèria de la gent de jugar a jocs de taula, però s'ha convertit en un mercat que està creixent exponencialment molt bèstia. És cert que els videojocs també han crescut molt, però això els jocs de taula, no sé. Crec que és culpa de la meva quinta, en part, perquè els de la meva quinta s'han fet grans, potser ja no juguen tant a rol perquè és quedar amb els companys i tal i és complicat, però sí que juguen a jocs de taula amb la family i estan comprant molts jocs de taula familiars o per quedar de tant en tant amb els amics i fer una partida. No, és una tendència. Com neixen els videojocs? Els videojocs neixen a partir de l'any 1948 gràcies a l'enginy de Thomas Goldsmith i Ethel Ray Mann, que desenvolupen i patenten un videojoc al qual dirien dispositiu d'entreteniment de rajos catòdics. D'allà sorgeixen altres jocs com el Loxo, el Tennis for Two o el famós Space War. Amb el pas dels anys, els videojocs van tenir noves i millors versions, però no és sinó a partir de la dècada dels anys 70 que neix l'època daurada dels videojocs, arribant a un rècord de ventes en diferents països i de la qual la seva evolució i fanatisme no ha parat fins ara. Ja formen part de la cultura. Aquí només en mencionem. Fins fa poc jo era el raret de la colla que volia jugar a jocs sobre taula. Ara tothom vol venir a casa meva a jugar-hi. Sí, és una cosa espectacular. Jo sí que coneixia gent que tota la vida havia jugat a jocs de taula, però jo crec que des d'una mica abans de la pandèmia, un any o dos abans de la pandèmia, s'ha disparat, s'ha convertit en un fenomen que mou molts calés, molts calés. A mi perquè no m'agraden, els jocs en general no m'agraden, no soc ni de videojocs ni de jocs, perquè el joc és una cosa que mai m'ha acabat d'interessar, però bé, em sembla curiós. Tot el que sigui lúdic últimament s'està multiplicant o creixent exponencialment. És com el fenomen dels escape rooms, és com el fenomen, no sé, d'això, jocs de taula, videojocs. Jo l'altre dia em vaig comprar el Trivial a Olot. Per què? No ho sé. Per oblidar penes. Jo crec que en part això hi té bastant a veure, que realment la gent està farta. I també s'ha de dir que cada vegada tot és més car, tot el que sigui entreteniment fora de casa és molt car, tot el lúdic, i ara la gent aposta per també molta natura, el de les escapades s'està multiplicant, ja ho diu la dita, qui no compra el Trivial Lot no el compra enlloc.
A veure, lo típic és matar algú, però bueno, cadascú que agafi el camí que vulgui. Doncs això, lo típic és o fer escapades, que s'ha convertit en una cosa molt habitual últimament, més que abans, diria jo. I això, jocs de taula. Jocs de taula, les famílies estan monopolitzades per jocs de taula i escapades d'anar a passejar per la natura. Els més populars, segons el Dia Internacional de .com, de videojocs actualment són Call of Duty, Final Fantasy, Super Mario Bros, Halo, Wii Fit i Wii Fit Plus, Wii Sports, Grand Theft Auto 5 i Tetris. Bueno, crec que es podria haver millorat una mica aquesta selecció. Aquí veiem una Game Boy de les antigues, que xula. És xula, M'acabaré comprant una Game Boy un dia aquest, ja t'ho dic. Com celebrar el dia del videojoc? A veure, feu vosaltres? Com celebraríeu el dia del videojoc o del gamer? Propostes. A veure si se'ns acut entre tots alguna manera de retre homenatge a aquest dia. Sí que és complicat, Confio en que vosaltres tingueu la capacitat suficient per trobar algun tipus de celebració. Com us celebraríeu el dia del videojoc? Idees, propostes. Aniríeu ballant sardanes, per exemple, com celebrem el dia del videojoc? Ballant sardanes, em sembla correcte. Alguna idea més? Llegim molt, jo crec que llegir seria fent un assaig nuclear. Mira, ben trobat. Una calçotada, anant a Olot a comprar trivials, també. La calçotada també em sembla una gran resposta. O sigui, hem de fer coses nostrades el dia del videojoc. Ara us faré una pregunta, una mica puta. Quin és el millor videojoc català de la història? Videojoc català de la història, quin és el millor? Vull respostes. Gris, el Parlament de Catalunya. Cadira negra, benvingut, bon dia. No sé, és que hi ha algun videojoc català que realment sigui català, perquè videojocs espanyols probablement Gris, però Ending està força bé. Clar, jo Gris no hi he jugat, Ending ni el conec, la plaça Sant Jaume. Jo crec que falta el gran videojoc català. Que no sé què seria, de plataformes, d'estratègia, de mata-mata, d'esports. Quin podria ser? Quin hauria de ser? De política, com per aquí esteu apuntant? D'estratègia segur que no, seria perdre. A veure qui perd més ràpid. A veure, jo sé que hi ha jocs de taula catalans, com per exemple aquell dels castellers, i de més que són supernostrats i que estan molt i molt bé, però falta un gran videojoc català a exportar arreu del món. Que sigui una marca com... Pum, això és català. Vaig a treure el gos, Jacint, ara torno, em fio de tu. Bon dia, Catalunya, bon dia, Tortilla, que encara estàs per allà a França o què? Ja has tornat, he vist que has fet moltes fotos, tant per París com per Euro Disney. Tita freda, a veure si el puc obrir, A veure... Perdoneu, però és que amb una sola mà m'és complicat. Les Tres Bessones, un món ple d'amics. Té pinta. Ja he tornat a casa. Bueno, Tortilla, doncs descansa, tio. És aquest, sense cap mena de discussió. A veure si ho puc aconseguir, fer una captura. I així la gent podrà gaudir de... Hòstia, doncs no em deixa a través d'aquí. A veure, jo no crec que sigui videojoc perquè surten tocant instruments. Pista de que potser és un CD de música. Bueno, Guitar Hero català. Gralla Hero català. Amb la gralla, allà... Jo crec que estaria prou bé. Home, un Just Dance de sardanes
per favor. Jazz dance de sardanes i de ball de bastons. T'imagines? Jo crec que ens fan fora d'Europa. Millor, tio. Exacte, és que no és mala opció. Marxar a Europa actualment crec que és de lo millor que ens pot passar. És més, marxem d'Europa i ens annexionem amb Xina, una merda d'aquestes. És el que ens donaria un futur esplendorós. Jazz dance sardanes. Molt a favor. Molt, molt a favor. O ball de bastons també estic molt a favor. A veure, anem a mirar l'actualitat. Què ens depenen els titulars de VilaWeb. D'Europa al continent, home, ojalà. Manel Barceló, Xirinacs no era pas dels giris a la mà. Home, gràcies per dir-nos una cosa que ja teníem bastant assumit. La Comissió Consultiva de les Festes Tradicionals analitza l'augment de mort pels bous al carrer. A veure. És lògic. Tindrien que estar prohibits els correbous. Em sap greu si a tu en particular t'agraden els correbous, però escolta, no. Catalunya Fit, un videojoc de fitness amb esports catalans o com fer una cadena humana. També, molt a favor. Em sembla bona proposta. 2 ferits més, un de greu en els bous al carrer del Balat dels Sorells i la Vall d'Alba. Argument, armes a Estats Units, això, els bous. Sí. Tot i que veig més sentit les armes a Estats Units que els correbous. Perquè amb les armes a Estats Units és humà contra humà. I jo sempre dic que humà contra humà ho puc tolerar. Humà contra animal en toca més els pebrots. Sé que és lleig de dir-ho, però un humà contra un humà està al mateix nivell. I té els mateixos drets a tenir armes tots dos. No dic que estigui bé, però dic, com a mínim, poden empatar-se. Aquí un correbou, què fa el pobre bou? Ha decidit ell participar-hi amb això? O el segresten el foten aquí al mig? Proposo canviar-ho i posar bous als Estats Units i festes majors amb armes. Nuclears també. Home, canviar els correbous per jugar al joc de la bomba, però que la bomba sigui real, també molt a favor. No, a veure, això els correbous, si tanta gràcia els fa, jugueu a humor amarillo, saps? Que us muntin allà. Jo veig Olot com a gran exportador d'armes, i tant. Sacallones i armes. Sacallones i automàtiques. Olot, sacallones i automàtiques. Jo ho veig, molt a favor. Mira, tota la gent que mori pels correbous, mala sort. O sigui, en part és el que vas a buscar, no? Jugar-te la vida, això és el que vas a buscar. No sé. És com... Podríem inventar el bou embombat. No, que després moriria el pobre bou. No, el bou no ha de patir mai. Mai. Que un subnormal d'aquests es disfressi de bou i vagi amb una bomba a les banyes, a favor. Jo canviaria humà contra hòstia a mare. Punt en contra, la mare sempre guanya. Bueno, és una teoria. A veure, més notícies. Artemisia, enlairament de la missió espacial que prepara el retorn a la Lluna. No sé si ho heu llegit, això. No se n'ha parlat gaire, però em sembla bastant interessant. Es vol tornar a la Lluna, però hi ha avisos d'intentar establir-se a la Lluna. Començar a preparar-ho tot perquè ja pugui haver-hi una expedició que visqui allà. Faci vida allà durant un temps. Em sembla interessant, aquesta missió és clau i qualsevol contratemps pot ser una gran reculada per al programa espacial, així ho podreu seguir en directe. A veure, aquí hi ha la discussió de sempre, cal enviar expedicions a la Lluna. Sembla que, a més, hi haurà la primera dona a la Lluna. Benvingut sigui. Pues si enviem la primera dona a la Lluna, també hem d'enviar de tot. El primer català, el primer negre, no sé si hi ha hagut cap negre a la Lluna, el primer trans, el primer de gènere fluid,
el primer nen xino, el primer fatxa, el primer gamer, el primer celíac, t'imagines? Acaba de trepitjar la lluna el primer celíac de la història. Què hi haurà primer? La primera colònia humana a la lluna o el primer equip de futbol llunar? Bona pregunta. Bona pregunta. No, és que va en sèrio, ja veureu que si comencem així, que estic a favor, que hi vagin les dones a la lluna com que hi vagi tothom. Però ja veuràs que hi haurà merders amb aquest tema de doncs volem enviar-hi el primer, jo què sé, natiu americà. I fins que no s'enviï, hi haurem d'anar fent només viatges per complir amb tothom. Que en part no ho veig malament, a l'Ompipat és el pressupost que se'n ha una mica disparat. El primer fatxa segurament ja ha passat, i han anat els americans. Però els americans no són fatxes. No són fatxes, els americans. Són gent que estima el seu país, són nostàlgics. Només han trepitjat la lluna 12 persones, no ens passem. Només 12? Hòstia, em semblava que eren més ja. Tant de temps, si només 12? Algú estem fent malament, I Carrero Blanco, no sé si va trepitjar o simplement la va voltejar. Va passar per damunt. Aficionats a la cultura alemanya als anys 30, exacte. Fibergy, què tal? Què tal? Bon dia, bon dia. Què més? Doncs això, estarem pendents a Artemisa 1. Sempre l'1 acaba sortint malament, recordeu-ho. Experts nuclears s'erigeixen a Zaporizhia per controlar els nivells de radiació. Estava editant el vídeo del Senyor dels Anells i no em concentro. Calla, tita freda. Bueno. Què estàs editant, quelcom, exactament? Explica'ns, volem saber. La visita dels experts de OIEA? OIEA? En sèrio? OIEA? Bueno, és que fa molta gràcia. OIEA. Bioresum de la trilogia del Senyor dels Anells en menys de 15 minuts. Molt bé, no? Doncs tens feina, em sembla. Pocs dies després del fracàs de la revisió del Tractat de No Proliferació d'Armes Nuclears. 8 consells per afrontar la tornada a l'escola de la millor manera possible. Per quan surti la sèrie el dia 2. Li teniu gana realment a la sèrie? Pregunta sèria. Antònia Font, yeah. Gens, val, fantàstic. Parlem amb Alba Castellví, educadora, sociòloga, consultora de famílies i autora d'Educar sense cridar i educar adolescents sobre com podem organitzar-nos perquè la rotuni no ens agafi a contrapeu. Una mica. Jo la veritat és que no sóc molt fan del Senyor dels Anells. Les pel·lícules a mi no em van agradar. O sigui, admeto que van aportar moltes coses al món del cinema, la indústria i de més, però a mi no són pel·lícules que digui m'agraden. Estan bé, però no... Vic, bon dia. M'has demanat que estigués aquí a les 10 i tu presentes a les 10:40? Què és això? Què és això? Bueno, sigui com sigui, bon dia. Per això tindries el nostre vídeo, per no haver-te de menjar 10 hores de films. Gràcies. I a mi els llibres sí que m'agraden, admeto que tampoc són un impresentable soc, home, tampoc et tiris merda, tio. I després ja hi ha el Hobbit, que és la puta merda. Sigui com sigui, miraré els capítols d'això, però tampoc crec que m'hi enganxi. M'interessa aquest vídeo. Després, això, readaptar els horaris. Entre 1 i 2 anys haurien de dormir entre 11 hores i 14. Entre 3 i 5 haurien de dormir entre 10 i 13 hores. La meva filla no dorm 13 hores ni que tinguis una pistola aquí. Doncs sup i et tira campaneta, d'invult. Massa gent per allà. Sempre hi ha algú que li falta desenvolupament. Es queden curts. Ara no sé pas de què m'estàs parlant. Estàs parlant d'Euro Disney? O de la lluna? O del retorn a l'escola? En la pistola no, però ho has provat amb un bou envolat? No ho he provat, no sé on es compren. Vaig a mirar a Amazon, a veure si... És veritat, això dels bous envolats on has d'anar? Del Senyor dels Anells, vale.
Sí, hi ha massa personatge per allà. Sí, a favor. Com superar les pors el primer dia? N'han drogat. Els pares han de donar valor a allò que passarà a l'escola, el que hi aprendran i donar importància al fet de en si mateix com una cosa que ve de gust. Així poden dir als infants coses com quina sort que comences, tant de bo jo també hi pogués anar, a mi m'encantaria tornar a l'escola, però estem subnormals o què ens passa? O sigui, el teu fill et veu cagant amb tornar a la feina cada puto dia i li estàs venint que a l'escola molt millor. Ja et seguia fa temps, ara he activat la campaneta. Vale. Estan fent el xat per ells. Uns collons. Moltes vegades els pares també tenen dubtes i pors quan deixen els fills a l'escola per primera vegada. No. En aquest sentit, Castellví creu que és fonamental la confiança en el centre educatiu i en els docents. No te'n fiïs mai d'una escola. Mai. I encara menys a les AMPAs, o APAs, o com es diguin, que li canvia el nom cada any. Estic del nom. De les AMPAs fins als pebrots. És que li canvia el nom cada puto any. De pares i mares, de famílies. És que cada any me li han canviat el nom. La màfia de pares. Sí, tio, jo cada any li dic a la meva dona no hi vull ser, no hi hem de ser amb les AMPAs. Perquè després vas a preguntar, no sé si us heu trobat, però jo era, vale, pagues uns calés per celebrar tals coses, vale? Perquè es facin, jo què sé. Hem de decorar per Nadal, que això dic, pues no decorem, saps què et vull dir? Sí, home, els dubtes sempre hi són, sobretot el principal. S'ha de tornar a buscar el nen? Mai. Ja et trucaran. Ja et trucarem. És com quan vas a fer un càsting. Els hi has de vendre que l'escola és com una presó. Així li agafaran por a la presó. Bueno, a la meva, l'altre dia estava tan insuportable que li vaig dir que la portaríem a un internat. I li vaig explicar que era un internat, però amb pèls i senyals. I la meva dona, però què estàs fent? Però si ja no existeixen els internats. I dic, sí, ho he buscat i a Espanya encara n'hi ha. O sigui que tranquils. Com sabràs detectar si a la teva filla li fessin bullying? Perquè quan hi era jo, els profes semblava que no sapiguessin veure-ho. A veure, això del bullying, qui no vagi a l'escola anirà a veure-ho, ja veuràs com corren. A veure, el tema del bullying és molt sèrio, jo tampoc soc la persona més indicada per parlar-ne, tot i que la meva dona és psicòloga i treballa en escoles, instituts, però el gran problema del bullying és, primer, l'educació que es dona a casa, sobretot, això és fonamental, i en segon lloc que a les escoles falta personal, tal qual. A les escoles falta molt personal. Hi ha instituts que estan amb un sol psicòleg. Assusta-la amb enviar-la a un campament carlista, que ara està... En sèrio que hi ha campaments carlistes? No me jodas, tio. Jo sempre he pensat que quan tingui que anar a l'institut o a una escola militar, tio. Escola militar. Jo crec que és bastant llesta, que sabrà sobreviure i a sobre aprendrà el funcionament de les armes, que això et dona nacionalitat olotenca. O sigui que... Ho sabíeu, no? Quan passes l'examen d'automàtica, revòlver i escopeta, et donen automàticament la nacionalitat d'Olot. I ets ciutadà amb tots els honors. És una mica com la Starship Troopers. Funciona així. I els fills? I si els fills no volen tornar a l'escola? Bueno, doncs... No li hem de donar més importància que no la que té. Com més en fem un problema, més es dimensiona. Bueno, clar, cal impulsar els infants a fer l'esforç de trobar-s'hi a gust. Desitja saber-ne més. Encara existeixen. Sí, la setmana passada va saltar per Twitter un vídeo dels nens cantant Por Dios, la pàtria i el rei. M'encanta. No ens hem de focalitzar amb el i sí, perquè si els pares pateixen, encara que no ho diguin en veu alta, ho transmeten i ho encomanem als fills. Estem en una societat una mica de cotons, Em sap greu dir-ho, però, hòstia, abans anaves a l'escola i punto. No hi havia més. No hi havia tot aquest pla de xoc psicològic espiritual, saps què vull dir? Com adaptar-se a entorns nous. Viva la pàtria. Comunión tradicionalista carlista. Por Dios, la patria y el rey último arriado en el campamento Cruz de Borgoña. Hòstia puta, tio, quina por.
Bueno, cadascú té el que es mereix. Hòstia, jo crec que he d'anar al bany un segon. El que no sé és què fer de mentres. Doncs sí. Què puc ficar-vos de mentres? Què us puc ficar de mentres? Home, si vas al bany aprofita per fer necessitats, efectivament. A veure, què podem ficar? Mira. Bona nit, Eceros, i benvinguts a la Batcova. Ara vinc, 5 minuts. En català i en el que també fem altres cosetes. Avui estem a la plataforma YouTube emetent perquè des d'ahir, tardet, vaig començar a veure que a l'altra plataforma hi havia mogollon de problemes. Aquest matí encara m'he trobat i he parlat amb gent que encara en tenia, no tothom. Sembla ser que ara a partir de mitja tarda la gent amb la que he parlat més o menys li anava tot fi, però el d'ahir va ser espectacular. Hi havia gent que se li congelava, l'StreamYard no connectava, sortien les ratlletes d'avís. Total, un desastre. A més, jo vaig estar en un parell de canals que se'ls hi desconnectava el xat, no podien parlar amb la gent, bueno, un piló de problemes. El que està clar és que el problema... Sí, Carmen Cesc, el que tu diguis, però que no, que el problema venia dels servidors d'ells i sembla ser que han anat bastant ràpids per solucionar-ho. Però bueno, ja teníem a la gent avisada que ho faríem aquí i ja no hem volgut canviar-ho. Avui venim amb diverses cosetes, però fem entrar en Dani, va, que sempre és millor en companyia. Què tal, Dani? Bé, ja ha arribat dijous ja, per fi. Teníem ganes, no? Haig de dir que del diumenge avui se m'ha fet llarg. Sí, és el que t'anava a dir, que s'ha fet llarg, Sí. Doncs avui venim amb un parell de coses i potser rescatarem encara que sembla que només tenim una pregunta, però potser rescatarem també la secció del qüestionari d'Enigma, que va funcionar també al programa anterior. Sí. Les dues coses que portem són la terrible actualitat, que hi ha dues maneres d'agafar-se-la. La fàcil és a la tremenda i a la negativa, i l'altra és com intentaré plantejar-ho jo un cop expliquem el que ha passat. ¿Vale? I una altra cosa que volem comentar avui és el tema d'un parell d'esdeveniments que tenim programats on participarà el canal. O sigui que... Per on comencem, Dani? No sé, fem les notícies o... Pues va, jo tiro careta de notícies i farem les notícies primer, va. Cortina de notícies en marxa. Doncs som-hi amb les notícies, Dani. Van sortir totes com una bomba, han voltat a internet cremant-ho tot. I per quina vols començar? Va, posem-nos una mica en context perquè tot plegat és una mica confús. Hòstia, doncs ara en YouTube és veritat, si l'obro se'm tancarà. Bueno. Hem d'obrir... Aviam. Doncs la primera que tinc és la bona. Bueno, la bona. La bona notícia dintre del desgavell que es va publicar ahir, no? Bueno, bona. Els retrasos que ja ha tornat a haver, de moment, amb dos de les pel·lícules que... Però què m'estàs contando, Maribel? Què tal? Ja estic aquí. Uf, m'ha vingut una idea al cap. Els lavabos són com la càmera del temps que apareixia a Bola de Drac. Tu sembla que hi passes un minut i a la vida real passen 10 dies. Idea que m'ha vingut estar al lavabo, És fort. A veure, anem a mirar coses maques, coses importants. Gràcies, Albert, per substituir-me aquests minuts que he estat fora. Gràcies a tots els que heu aguantat estoicament. A veure, no sé si ho heu vist, però notícia bastant important. Assalten i agredeixen a Aubameyang a casa seva. Ho trobo molt heavy. O sigui, aquest senyor acaba el partit, torna a casa seva i apareixen uns encaputxats que l'estomaquen
i roben a casa seva. Recordem que fa qüestió de 2 setmanes li van robar el rellotge al senyor Lewandowski quan entrava al Camp Nou i ara tenim això. O sigui que Barcelona s'està quedant xula, eh? Xula. Robin Hoods, au va. Sembla increïble. Doncs sí, tio, ho he llegit aquest matí i m'he quedat bastant flipant. O sigui, em semblava que aquesta gent vivia en urbanitzacions aquelles controlades, tancades. O sigui, si a ells els passa això... I a veure, que els assaltants sabien perfectament a la casa on anaven, No crec pas que anessin a palpentes. No sé, comença a ser preocupant realment el que està passant a Barcelona. I no és per ser ni fatxa ni res de tot això, però, joder, és que no pares de veure imatges. L'altre dia vau veure l'apunyalament, que no sé si era a Barcelona o a Badalona, però, bueno, un apunyalament en plena llum del dia entre dos. Ei, Jordi, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Bon dia. Al dematí, Déu vos guard. 7 mesos ja amb mi, moltíssimes gràcies. Amb tanta pasta em monto un fosso amb taurons. Doncs sí. Jordi, què tal? Com està anant? Veig que un dia, Jordi, has de dir a l'Arnau que es passi per aquí i parlarem de si ha caigut una maledicció sobre obeses, que no pot ser que hagueu cancel·lat 2 concerts en un estiu. Em sembla d'enigmes pendents. A Madrid també passa. Sí, a Madrid també deu passar, però, hòstia, clar, jo a Madrid no em cau tan a prop i no conec tant de gent. Calla, 2 de seguit, sí, és que ho trobo flipant, o sigui, ho trobo de maledicció. No hi haurà un tal Xavi que us ha tirat una maledicció, amics? Perquè és molt curiós, El primer podria haver mort l'operari. No, jo quan ho vaig veure vaig flipar. O sigui, que caigui la barra aquella. No sé si ho sabeu, però Obeses ha cancel·lat 2 concerts. La barra aquella on es pengen els focus i de més, va caure amunt de l'escenari. Espectacularíssim. El botaner. Ho sentiu? El Trus. Doncs el Trus, és que no sé com es deia. I ara l'altre concert van interrompre'l perquè sembla que plovia i amb els instruments per allà era bastant perillós perquè es podrien haver quedat electrocutats, que no sé el primer cas que ha passat i més a Catalunya. O sigui que cal anar molt de compte. Però, hòstia, em sembla molt curiós. No deu ser gaire Trus, no. Aneu amb cuidado, amics? Aneu amb cuidado. Doncs això, han assaltat la casa d'Aubameyang, bastant impressionant. Per què diuen? Mercat de fitxatges. L'Arsenal amb tot a per Griezmann. Griezmann, un tio que era una estrella, va fitxar pel Barça i és un puto merda. L'Arsenal pensa en Griezmann, publica que Griezmann, el delanter francès a l'Atleti de Madrid, és el bombazo que prepara l'Arsenal per al mercat d'invierno. Toca't els sous, tio. Zaha, la Juve, es fitxa en un delanter que no és Memphis. Jo no sé si acabaran marxant tant Oba com Memphis, Cada vegada sembla que es complica més. 4 jugadors del Barça pendents del seu futur. Raúl de Tomàs no parla del seu futur. Això Raúl de Tomàs, algú que sigui l'Espanyol, sisplau, que m'ho expliqui. És ell que vol marxar? És l'Espanyol que vol fer caixa? O com funciona? O sigui, tan bo és Raúl de Tomàs com per anar-se a buscar equip nou? És la meva pregunta. Perquè jo, em sembla que a partits seus n'he vist un parell només. Però és tan bo com per voler marxar a l'Espanyol, a veure... És que no sé què aspira aquest senyor. Cavani i Sadik es mantenen opcions a la Real. Bueno. Això Cavani, a veure quin equip acaba, perquè em sembla espectacular. Espanya conquista el Mundial Femení Sub-20. Joder, pues poca repercussió. De Tomàs i els pernils? Sí. Ara juga a futbol per guanyar-se les garrofes. La crisi, amics. Bueno, què diu Santinoya? El polaco volador. Lewandowski enciende la trituradora azulgrana. A veure, jo el partit ja ho vaig dir, em va semblar correcte, però tampoc em va semblar impressionant, que sembla que... A veure, és contra el Valladolid, no ens flipem. Va ser un partit xulo, bueno, entretingut, només. No va ser allò de caure en la bava constantment, no. Encara li queda l'equip per arribar a aquest nivell. Ja us dic, si veieu aquestes cares de... És la mà, el Valladolid, exacte.
exacte. És que vaya equip, no, és que no aguantaven pilota ni lligant-se-la al peu. I l'Espanyol va perdre, com no, davant del Real Madrid. L'Espanyol va llepar Ains. Sí. Tot i que durant bona part del partit van estar 1-1 i bueno, van expulsar un jugador, el porter de l'Espanyol, que ja havien fet tots els canvis i un dels jugadors de camp va tenir que ocupar la plaça del porter. I el Real Madrid, bueno, lo típic, els últims minuts va acabar de rematar-ho. La Serena, Serena, Alexia, Inma Gavarro, la azulgrana Salma Parayuelo repite MVP y ha sumado 2 mundiales. La brutal asistencia de Riqui Puig para que marcara Chicharito. A veure, jo és que sóc molt fan de Riqui, és un subnormal, però sóc molt fan. And now here is LA on the charge, and they take the lead. What a counter-attack there. Not the guy you expect. Daniel Aguirre, former LA... A veure, anem-lo a veure, perquè tampoc he vist... Bueno... Sí, és xulo, però tampoc ens flipem, Que Riqui Puig ja... Qui diu brutal diu que ho podria fer qualsevol amb 2 peus. Bueno, no, a veure, està ben llançat i busca l'espai aquest, que està bé, aquesta diagonal. Però, bueno, tampoc és impressionant. Però, bueno, com que és Mundo Deportivo, com que Enrique Puig va marxar a males maneres, pues tot serà superguai el que faci. Un any del debut de Messi amb el PSG. Hòstia, molt trist tot plegat. El feo gesto de Cristiano Ronaldo con una presentadora. Ui, que raro. Si un jugador professional no pot fer això... Sí, bueno... Però Sinecki no feia això, També t'ho dic. Què va fer? Ara no. Què va fer? Home, però Sinecki era professional, Que cobrava una pasta, el cabron. És que Cristiano que foti el camp ja, A veure què va fer. I was the one being blanched this time, which I wasn't too happy about, Rio. You know him really well. How will he be dealing with being on the bench? He'll be fuming, 100%. I think we've all worked with superstars. Saluda amb tothom menys amb la noia. We've seen players being dropped. Bueno, no, a veure. Si és lleig, ni que sigui per deferència has de saludar, però clar, els altres són exjugadors, pel que em sembla. I potser saluda els que coneix. T'has menjat un clickbait dels guapos? Doncs sí. Si l'abracés li dirien que és un sobón. També. És que en Cristiano també se li té molta mania. Ai, no. No, ja heu sortit vosaltres. Así es por dentro el espectacular de una casa de Lewandowski en Barcelona. Home, això... A veure, això no crec que sigui el jardí, no? Això no és casa seva. Vaya abdominal, xaval. T'agafa i te rebenta, Hòstia, com mola aquesta capa. Molt bé, es passen-li a la platja, Bueno, per això la dona de... Bueno, ja ho sabeu que Lewandowski va venir més que res per la seva dona, que li va insistir. Jo veig que les fotos són de la casa, sí. Aquesta aquí és Pilar Rubio. Per què pinta Pilar Rubio? Jo no entenc, aquí. Bueno, anem al que esteu esperant tots, que és... El caso. A veure... No, caso Figo no. El caso internacional. Ja has mirat el dents que fa? Sí, ho he dit al principi de tot. Mort atropellat en una quedada de cotxes tronejats a Terrassa. Fast and Furious mal. Una persona ha mort aquesta passada nit de diumenge en un polígon industrial de Terrassa.
Mentre observava una cadena de cotxes tonejats. En l'accident ha tingut lloc al carrer Venus de la ciutat. S'han vist implicats 2 cotxes més, segons un informe al portal web 324. Un d'ells hauria sortit de la via i hauria impactat contra una persona que estava asseguda veient els cotxes. A la banda de la víctima mortal també hi ha diversos ferits. Segon atropellament mortal a Terrassa. A l'altra banda, no és l'únic atropellament produït aquest cap de setmana. De fet, també a Terrassa una dona de 75 anys, va morir aquest diumenge passat en ser atropellada per un cotxe al centre de la ciutat. El sinistre es va produir poc abans a les 9 en un pas de Cebre amb semàfor a la cruïlla a l'avinguda Josep Tarradellas, NFS Torrente. Hòstia puta, al costat de casa meva. Pues mira, és que... Això els cotxes tonejats ja ho podríem deixar una mica, Ja ha passat l'època. Fast and Furious mal és marcar-se un Paul Walker. Sí. Hòstia, on ha escalat? Ara la policia municipal de Terrassa investiga les causes del fet. Segons va informar en un comunicat, investiga les causes i circumstàncies d'un accident mortal. Vale. 2 ferides en una carrera il·legal de cotxes. Segons sembla, ha estat un cap de setmana molt negre en referència a atropellaments. A banda dels 2 atropellaments mortals a Terrassa, a Sagunt, València, 2 noies van resultar ferides la nit de dissabte passant durant una possible celebració d'una carrera il·legal de cotxes, tio. Fast and Furious mal és Fast and Furious. Que sàpigues que jo sóc molt fan de Fast and Furious i el defensaré fins la mort. Quan dic al costat és a 5 minuts, bueno, al costat de casa. Ai, és que això del toneig i tot això s'hauria d'anar acabant, Em sap molt greu. Sé que sóc una mica... Demà 25 anys de presó per l'autor de matar Gary Matar, la seva dona. Cago en l'ou, m'ha començat a seguir. Vaya nom més xulo, xaval. Busquen l'home que ha apunyalat a l'agressor d'una noia a la Barceloneta. Busquen un home que ha apunyalat l'agressor d'una noia a la Barceloneta. Poc li ha passat. Els agents dels Mossos d'Esquadra busquen un home per ser el presumpte autor d'un apunyalament d'un altre home que prèviament havia agredit una noia a la Barceloneta. La víctima es troba ingressat en estat greu a l'Hospital del Mar. Un amic de la víctima és l'autor de l'apunyalament. L'episodi violent ve marcat per 2 agressions, una a conseqüència de l'altra. Segons s'ha informat als Mossos, la noia estava acompanyada per un grup d'amics quan de sobte ha estat agredida per un home a la plaça. En presenciar els fets, un amic de la víctima ha enxampat l'agressor i l'ha apunyalat amb una arma blanca. Els Mossos busquen el responsable de la segona agressió. A veure... Apunyalament a Badalona. Aquest cap de setmana hi ha hagut més d'un apunyalament. A Badalona, un jove menor d'edat està ferit greu després de ser apunyalat divendres a la tarda en una baralla. Els fets es va produir cap al voltant de les 7:30 hores a l'Avinguda d'Amèrica, al barri de Llafià. Heu parlat de les rates a la comissaria municipal de Sabadell? Ho he comentat per Twitter, aquí no. Però sí, hi ha rates a la comissaria dels agents municipals de Sabadell. És que dona tant de sempre, no? És possible apunyalar algú amb una arma que no sigui blanca? Ben vist. A l'assalt també, i a la de tot arreu. No feu que em xapin al canal. Home, suposo que amb una arma no blanca... No sé si es pot... Estic donant moltes rates a una comissaria, qui ho diria? Bueno, en cas de la Guàrdia Urbana ja ens va quedar bastant clar, no? A veure, què més? Un menor ferit de gravetat després de ser apunyalat. Mor un home en precipitar-se 20 metres avall per una cala. Un fusell amb baioneta és una arma blanca, tita freda. Ah, ben vist! És que és això. A veure. Sisplau. La baioneta és una arma blanca, però, esclar, està integrada dins una arma de foc. Un home de 64 anys i veí de Badalona ha mort a la tarda d'aquest dissabte 28 d'agost en precipitar-se 20 metres avall. Dissabte 28 d'agost? Aquí hi ha alguna cosa que falla. Per quan el GTA Catalunya? Està al caure, Està al caure. Ja t'ho dic, està al caure. Bé, si lligues un ganivet a una escombra, també estarà integrat. Exacte. I una escombra no és una arma blanca. Bueno, sí. Un total de 3 dotacions terrestres bombers. No aneu a l'escala, sisplau. O sigui, les poblacions, els ajuntaments,
fot molta inversió a les platges normals perquè la gent vagi a les platges. Que ja em sembla que a les platges tindria que estar pagant per anar-hi. Jo estic a favor de que s'hagi de pagar per anar a la platja, perquè això permetria tenir vigilants a les platges i que la gent que fes el subnormal, com per exemple ficar la música alta fora a la platja. No dic pagar un gran preu, però hi ha molta gent que va a la platja només perquè és gratis. Cobrem €1 o €2 per persona i jo crec que les platges estarien millor i no tindríem tant de subnormal suelto. Però després hi ha la merda aquesta, la gent que va a les cales, que ja no hi ha vigilància ni hi ha absolutament res i acaben passant accidents cada 2 per 3. Això i els gorgs. Les cales i els gorgs només podrien anar-hi la gent que és d'aquell municipi. Punto. Punto. Perquè després passa el que passa. Stalin Casademont. Exacte. Hòstia, hem de fotre ordre. La gent o li marques el camí o l'acaben liant sempre. Cago en la puta, apreneu. Lleidatans, ens han tornat a discriminar. Els gorgs són És que els gorgs, em sap molt greu, no s'haurien de visitar. Deixeu els gorgs en pau. Deixeu els gorgs en pau. Però és que ara tenim la puta mania de com més amagat i més... anar a tocar els pebrots allà. Fart. Fart. Oi que per anar a pescar tens que tenir un carnet de pesca? Doncs per visitar els gorgs, el mateix. Que ja sé que és molt maco tot i tal. Però és que ens ho estem carregant tot. I després ve un puto porc senglar, carnet de gorgador, un carnet de visitar gorgs, exacte, carnet d'ésser humà. Mira, estaria tan a favor, és molt nazi, però estaria a favor. Ets a Lleida capital? Al Segre s'hi està prou bé. No, a veure, que és broma, o sigui, tothom pot visitar, tal, però com que no hi ha tutia de que la gent sigui educada, en consciència, és que n'estic fart, tio. Jo vaig a caminar. A caminar per camps aquí al costat. Si fumo un piti a mig camí i tal, apago el piti, me'l guardo i fins que no arriba a casa no el tiro. Si m'emporto una botella d'aigua, me la bec i em guardo la botella d'aigua i després la tiro quan arribo a casa. Però és que n'estic fart de veure gent, siguin d'aquí o no siguin d'aquí, que són uns putos porcs. Són uns putos porcs. Com el de fer piràmides de pedretes a les platges i deixar-les... Exacte, hi ha platges que semblen sales de museus cutres. Tio, la natura es respecta. Es respecta, perquè després baixa un puto porc senglar, com he dit abans, a la nostra ciutat i és un puto drama. Tio, nosaltres anem a tocar els pebrots a la natura i després baixa un puto porc senglar que li han fet malbé a casa seva, anant-li a tocar els pebrots, tirant-li merda, que acaben menjant merda als pobres porcs senglars perquè la gent ho tira allà. I ens queixem perquè baixen. Tio, i que els hem de matar i menjar-nos-els, diuen. Fills de puta. El que heu de fer és no anar a tocar els pebrots a la natura. La natura... Sí, mira, aquí en Tita Freda està compartint aquest enllaç, ja ho vaig mirar ahir. Ahir o abans ahir. Les peces a les butxaques i cap al riu, ojalà, tio. Ojalà. És que jo no ho entenc, tio. Jo no sóc súper de la natura. Jo sóc més de ciutat, ho admeto. De ciutat o poble. Cosa petita. Però és que no vaig a tocar els pebrots a la natura. Si vaig, intento molestar el menys possible. El menys possible. Jo hi vaig sense molestar. Que això m'ha permès també trobar-me coses xules, com un dia anar caminant, trobar-me una daina, trobar-me conills, trobar-me guineus, m'he trobat de tot anant a caminar. Perquè no foto merders, vaig tranquil·lament, un home 10 i els homes 9 són respectuosos amb la natura. Exacte. La natura, i repeteixo, jo no sóc d'aquells, Déu meu, quin paisatge tan maco. No, la natura hi és, gràcies a la natura nosaltres existim, doncs respectem-ho. T'has trobat conills? Que estrany. Aquí al costat, a Vilafant, hi ha un passeig, hi ha un caminet molt estret,
que passa al costat de la carretera, bueno, jo només em veig 250 10 metres de casa. Bueno, aquí a Figueres no veig conills, però sí que és cert que això, que a la que vaig cap a Vilafant hi ha un camí que és molt xulo perquè està super tranquil, però a la que vas caminant els conills van passant d'una banda a l'altra. I és superxulo perquè els tens davant teu que van saltant d'una banda a l'altra. És molt xulo. A més que tenen unes hores concretes que és quan estan concentrats. Però vull dir que no els molesto. Però intento molestar el menys possible. Total, amics, sisplau, respecteu la natura. A les persones no tant, però la natura sí. Què són els inquietants llamps adormits i per què són tan perillosos? No sé. Deuen anar amb escopetes. Poden ser responsables d'incendis forestals. De fet, un llamp latent sembla ser la causa de l'incendi a la localitat de l'Espunya, a Osca, que es va iniciar el dijous passat a 25 d'agost. Per aquesta raó es considera un perill. El problema que hi ha amb els llamps latents és que poden passar diversos dies des que impacten un arbre fins que comença la combustió. Jacint, quan parles dels chemtrails? Quan em paguin. Jacint, el nou Capitán Siam. Sí, però sense ser blau ni mulet, ni portar el mulet. Total, que és allò que es queda el foc dins o els arbres i tal. Una baralla a plena llum de... Ara, tu també creus que ens estan ensulfatant? No. Actualment no. A veure... Jack! Punyalada. Que també és ser fill de puta, Una, dues. Hòstia puta, tio. La vida de les gaminetades sin de sa greu, no m'estranya. Clar, és que una a l'omoplat i l'altra a la columna... A veure com acaba. Mostra la seva rutina de treball. Això no he vist què era exactament i em sembla superinteressant. Mostra la seva rutina de treball a TikTok i s'assabenta mentre es grava que l'han acomiadat. Vídeo. L'influencer Ashley Carter està molt activa a les seves xarxes socials, sobretot TikTok. Amb aquest propòsit va decidir mostrar com és la seva rutina un dia qualsevol. Despertar-se, anar a la feina, gimnàs, en definitiva, allò que fa tothom. El dia d'Ashley va començar bé, però el seu final no era l'esperat, la van acomiadar. El vídeo de la seva rutina s'ha fet viral. Carter és escriptora, viu a Brooklyn i va explicar que treballava a l'empresa dels mitjans digitals Barstool Sport, redactant i editant una newsletter. El vídeo, titulat Un dia a la vida, la noia acaba de fer destituïda, la seva feina, l'usuària explica que en veu en off tots els passos que fa al matí, com es pentina, com mostra el look, després surt a casa a agafar el tren, una vegada a l'oficina mostra el seu ordinador, que no tornaré a veure mai més, ara prendré un cafè, ignorant el que anava a passar. El següent fragment del vídeo apareix al carrer, ja acomiadada, aquí surto plorant perquè m'he quedat sense feina. Vull veure aquest vídeo. Anem-hi, per favor. This video is honestly fucking hilarious now because I filmed this. Spend a day in my life with me. And I had no idea what was to come when I got to the office today. Oh, yeah, just pack up your things and let's walk to the M train. So exciting. Yeah, we're going into the office today. But there I am. Little did I know. Maybe I did know. Look at that fucking look on my face. Yeah, we made into the city of dreams that are crushed. Ens veiem aviat. Sometimes hopeless, you never know. Oh, here's the work computer I'm never going to see again. And the desk I won't ever sit at. But you know what? I'm going to make some coffee because I'm still living in blissful ignorance. Oh, there's the office. Who knows what treasures await me today? Oh, look at this cool branded sauce. Oh, I'm just awaiting the review I thought I had scheduled. Just kidding, I got laid off. L'acaben de fotre fora. Oh, here's me crying because I just lost my job and I walked home. I walked home to Brooklyn. No m'enric, perquè l'hagin acomiadat, sinó que això, tenir la sort de gravar aquell dia el que feia. Bueno, a mi quan em van fotre fora, l'última feina que vaig estar... Bueno, última no, penúltima feina, que ja m'ho veia venir que em fotrien fora. Amics, no lluiteu pels vostres drets, no intenteu
plantar cara, no intenteu fer les coses bé, perquè després pot ser que us acomiadin injustament i gràcies a Déu vaig tenir el meu paro i vaig tenir la meva indemnització perquè aquell acomiadament no era legal. Doncs el que vaig fer va ser arribar a casa tranquil·lament, encara em faltava una hora d'horari laboral, però clar, si t'han fotut fora, que quedaràs una hora, a mi em va passar igual. Vaig arribar a casa, em vaig obrir una cervesa i em vaig fer un piti tranquil·líssimament pensant, bueno, encara no sabia si aniria a judici i tal, però tenia tan clar que allò era completament il·legal el que havíem fet, que estava molt tranquil. Va arribar la meva dona i em diu, què hi fas aquí? I dic, bueno, mira, finiquito, sí. Li vaig dir, mira, que m'han fotut fora la feina. Amb tanta bona sort, entre cometes, que va ser just abans de començar la pandèmia. Em van fotre fora, em sembla que era un 27 de gener, i ja sabeu què va passar. El febrer va començar tot plegat. I sí. I jo, la veritat, no vaig plorar. Sí que em va fer ràbia una cosa, que acabava de ser pare. Acabava de ser pare i, bueno, agradable no és quedar-te sense feina quan acabes de ser pare. No és el més maco del món. Però entre els calés que tenia arraconats, més el paro, més el finiquito, va ser, mira, puc estar tranquil·lament un temps sense preocupar-me. I així ha sigut, i gràcies a Déu, gràcies a que em van fotre fora, tinc un canal de Twitch, m'han sortit moltes feinetes que n'estic molt content i orgullós, i la veritat han sigut 2 anyets que m'ho he passat superbé fent coses que a mi m'agraden fer i a més guanyant algun dineret. Tenies els calés arraconats per la policia. Ordenats, no? Com quan fan una redada, que tenen els bitllets a 5 amb els bitllets a 5, els a 10 amb els a 10, i oberts així com un abanico. Això hi ha un monòleg d'en Joaquín Reyes que m'encanta, que diu, us heu fixat els delinqüents que ordenats que són? Que arriba la policia i tenen les armes amb les armes, els diners ordenats, tot ben ficat, amb el peix ja marcat, ho tenen tot superordenat els delinqüents. Una mossegada, un peix misteriós, això em sembla fascinant. Això em sembla el millor a la vida. Una mossegada d'un peix misteriós, un peix misteriós. Quan et ve a mossegar li preguntes qui ets? I ell diu, tu sabràs? Vols una pista? Un peix misteriós. Portava unes ulleres de sol i gabardina. Anaven a l'antifàs. I es feia l'interessant, segur. No vindràs a mossegar-me, no? No sé. Tu què creus? Portau les ulleres amb nas i bigoti, a broma. A més d'ensolfatar-nos ens foten piranyes a la platja. A veure, que les mossegades, m'agradaria veure quin tipus de mossegades són. A veure, això ha passat a la Costa Brava, concretament a Calonge i Sant Antoni, a l'Espigó de l'Amistat. Però per què aneu a banyar-vos a l'Espigó? Sembleu subnormals. Un peix mossega els peus i les cames dels banyistes. Les lesions que provoca no són greus i no requereixen cap mena d'atenció mèdica, però sí que són molestes. Les ferides són molt petites i superficials. Davant aquest fet, els experts tracten d'identificar l'animal i determinar quina solució es pot aplicar. Doncs no anar-hi. La possible causa de l'aparició del peix des de l'Ajuntament no volen alarmar ningú pel que consideren una qüestió puntual. Amb només 8 casos. El cap d'Activitats i Sostenibilitat, Ivan València, ha explicat en declaracions a TV3 que l'augment de la temperatura de l'aigua pot haver atret noves espècies. Si en Llàtzer escarceller estigués viu, ja tindríem sospitosos. Els experts consideren que pot tenir una relació amb la calor d'aquest estiu i la pujada de temperatures a l'aigua. És una zona a una alta temperatura i potser alguna espècie que fins ara no teníem s'ha vist atreta perquè no hi ha gaire oxigen a l'aigua, diu
li va amb València. És molt molest, és més molest que dolorós. Si fos molt greu no hi tornaria, corrobora un banyista. És una cosa insòlita, apunta un altre banyista que explica. No és una picadeta, sinó una mossegada fins al punt que sagna la ferida. Bueno, aquí les versions són una mica contradictòries. Segons escriu el tècnic municipal, la ferida semblava una butllofa pel sol, d'1 centímetre quadrat. No cal cap cura especial, més enllà de netejar-la i desinfectar-la adequadament. Preocupació per la vida de l'ecosistema marí. És cert que els ecosistemes que tenien controlats fins ara estan canviant. Perquè per immigració no han acabat vinguent moltes espècies invasores que són de fora, i després els canvis de temperatures fa que ja els animals que vivien en certes zones estiguin migrant, estiguin canviant de zones per la calor. O sigui que ens hem d'anar acostumant ara, i segurament acabarà havent-hi mutacions, i segurament tindrem un home ratlla, com el personatge de les Tortugues Ninja, que ens vindrà a saludar quan anem a la platja, amics. Hem d'estar preparats per mutants i altres bèsties. O sigui que, ja sabeu. Més notícies. Acomiadar un treballador per un tiquet racista que ha indignat a les xarxes taula noies gitanes. Mesa pareja de chicas gitanes. Molta vista no ha tingut aquest senyor. Una pizzeria d'Òscar Aragó ha acomiadat un treballador en pràctiques després de rebre una fulla de reclamacions de joves de 25 i 26 anys on denunciaven haver estat víctimes de racisme. Però a veure, qui se li ha acut? Les noies, en rebre el tiquet, van observar que hi posava taula de parella noies gitanes. El treballador només portava una setmana a l'establiment i no ha aconseguit superar el període de prova per aquest tracte discriminatori. Va ser el pare d'una de les noies i membre de la cofreria Gitanos a Osca qui va denunciar públicament el cas a través de les xarxes. Almenys no ha posat cuidado davant de la descripció. A veure, em deixeu ser una mica, no diré dolent, però crec que aquí hi ha una cosa que s'ha de despatxar el noi, segurament. Però a veure, jo no crec que al noi li surti de dins etiquetar les taules amb característiques. No crec. Jo crec que el restaurant aquest deuen tenir el costum d'identificar les taules d'alguna manera. I identificar les taules deu voler dir acabar parlant del físic de les persones, dels clients. Per exemple, parella de dona rossa i home amb barba, per exemple. O sigui, deu ser una pràctica habitual en aquest restaurant. Doncs que el suspenguin de sou i feina i que lliuri l'arma. El que passa és que, clar, no és el mateix a la nostra societat dir una parella de dona rossa i home amb barba que dir dues noies gitanes. I clar, si això apareix escrit al tiquet d'entrega, o sigui, no queda interiorment dins el comerç, hola Guille guai, què tal, bon dia. Doncs clar, aquí és on es munta el pitote. A veure, jo que he treballat en supermercats, a vegades estàs despatxant un client, el teu company marxa, et quedes... Si hagués dit dos noies gitans guapíssimes, què? Jo crec que hagués rebut igual. O doble, per sexualitzar aquestes noies. Jo he despatxat un client després de la meva companya i la meva companya em diu hòstia, estic despatxant a la senyora que porta el cabell arrissat. No és el mateix dir el cabell arrissat que dir que és una noia gitana, per exemple. Que, per cert, els gitanos no tenen mai el cabell arrissat. Què hagués fet allò tan català de posar-ho en diminutiu? Gitanetes? L'antigitanisme, un delicte d'odi. Des de la Fundació Secretariado Gitano van mostrar en tot moment el suport a la família, van condemnar l'acte racista. No és acceptable segregar o identificar ningú per pertànyer a una ètnia o un col·lectiu per tenir unes característiques físiques determinades. Les dues noies d'ètnia romaní molt respectables. No, a veure, que no està bé, però clar, si treballen amb això d'identificacions tindria que haver ficat la roba, però clar, també discriminar algú per la roba que porta, clar, és que és molt complicat, o sigui, al cap i a la fi, quan
quan treballes amb gent que no coneixes i no saps el seu nom, la saps de discriminar per algun atribut, sigui inherent en ell o no, o sigui la seva raça o el seu cabell o si és alt, és baix, o per la roba que porta o de més. El que passa és que públicament ho veig lleig. Però sí, és tot un tema això, No li donem importància a la solució per acabar amb la fam mundial i el canvi climàtic. No t'agradarà. Sempre, cada any és un puto mateix article sobre menjar bitxos. Ja ho sabem, que si mengessin bitxos no hi hauria tanta gana. Ja ho sabem, amics. No cal que ens ho recordeu. Els insectes comestibles presenten nombrosos beneficis per a la salut. Doncs mengeu-lo vosaltres, tio. Cada any estem igual. Vale, hem repassat el Caso, hem repassat el Mundo Deportivo. Què ens queda per repassar? Quin diari? 10 minutos. No, la cançó de Miki Núñez no. Anabel Pantoja y su inesperado mensaje... Hostia, no cardis. A Omar antes de Pesadilla. Omar Sánchez y Raquel Lozano rompen. La imagen más esperada es Isabel Pantoja, Doña Leticia, Leonor y Sofía ven a Harry... Por favor. Aceptar que sí. Permitir. A veure... Van anar al concert de Harry Styles, al diari de Sabadell. Has de mirar l'emblau pel safreig. Hòstia, és veritat, l'emblau. Però després em diran que sóc un libertario... Va, anem a l'emblau. A veure, ningú en la família entorn de Piqué suportava els aires de diva de Shakira. A menjar-ho mira, veus? Al Nadal passat la família va viatjar fins a Orlando en una escapada amb Milan i Sasha. Després d'aquests dies de desconnexió, Piqué va parlar en privat amb Sigil i va comunicar que ja no estava enamorat d'ella. L'artista no podia creure-s'ho. Va intentar convèncer el futbolista per anar a teràpia de parella, però el català el tenia clar. És que la seva teràpia de parella era punxar-se un altre. I és que Piqué estava enamorat d'una altra dona. Shakira ho va descobrir un poc després. Es tracta de Clara Chia. La família Piqué dona suport a la seva relació amb Clara Chia. Toma! Tanmateix, a Shakira li va doldre encara més veure els pares de Piqué al costat del seu fill i la seva nova xicota. Sembla que els progenitors del futbolista han donat suport en tot moment al seu fill en aquesta revelació. Segons Ja és migdia. Què és ja és migdia? La nova parella futbolista hauria congeniat millor amb l'entorn de Piqué, a diferència de la seva anterior relació amb Shakira. La colombiana no tenia bona relació amb els guacs del Barça, com tampoc amb la família del jugador. Els seus pares no estaven gaire còmodes amb ella. En Jau és un liberal sense escrúpols. S'ha de dir que la venjança de Shakira és inigualable. Sona la seva cançó a tot arreu, això és cert. Ser una més del grup de Gerard Piqué perquè Shakira mai no va agradar als amics del futbolista i tenia fins al sobrenom de La Patrona. Pel seu mal caràcter, asseguraven en el programa. Ella mai no s'ha barrejat amb les amistats de tota la vida de Piqué, ni amb les esposes d'altres futbolistes, la qual cosa hauria creat tensions amb la seva parella, comentaven en el magazine. M'imagino Piqué anant a comprar roba i sonant la cançó. A veure, aquí és un tema que jo... Mira. Les amistats de la teva parella són les amistats de la teva parella. Jo veure'm obligat a anar a sopars de la colla de la meva dona, per què cony hi he d'anar? Jo dic en tot el carinyo, Si jo em porto bé amb una parella del grup, doncs aniré a sopar amb la meva dona i la parella aquesta del grup. Però he d'anar jo a sopar o a dinar o a la platja amb tots els amics de la meva dona? O sigui, he de ser amic dels amics de la meva dona? Seré amic de... Si un d'ells em cau bé, seré amic d'ell, no de tots. És que no és la meva colla d'amics, és la colla d'amics de la meva dona. O sigui que jo el drama aquest, que sé que hi ha parelles que és un puto drama, això dels amics.
de tenir tots els mateixos amics, què vols que et digui? Pues com que no. Jo tinc els meus amics, tu tens els teus amics, i que no et dic que no hi vagi, amb la teva colla d'amics un dia a sopar, però això de que cada vegada que ella hi queda jo tingui que quedar-hi, no. Jo hi aniré si en tinc ganes, i si hi ha hagut el grup aquell d'amics de la meva dona que vull quedar, doncs hi quedo, i ja està, però ja està. O sigui que criticar-la perquè no congeniés amb la resta de dones, els futbolistes, o amb els futbolistes, pues, ho trobo una mica de ser subnormal. No té cap obligació. Una altra cosa és que fos una altiva, una gilipolles i tot això. Això ho podem criticar. Però per no ser amiga dels amics, ho trobo una mica... No sé, quina obligació tens, saps? Piqué és amic de tots els cantants que eren amics de Shakira? No. Pues ja està. Es renta les llàgrimes a les calces a la noia jove. No siguis així. No sé, que cadascú quedi amb qui vulgui i no per obligació. Si no, ja no són amistats. Si has de quedar per compromís amb gent, ja no són amistats. Són compromisos. Ja veieu com estic posicionant avui, Avui estic... Es nota que és dilluns i tornarà a la normalitat. Tamara Falcó tenia raó. La família rep proves definitives 2 anys després. No m'interessa. La clínica és famosa en la qual estan ara Isabel Presley i Vargas Llosa. De la seva polèmica denúncia, Diego Raval està a punt de morir. Tampoc m'interessa, és que no sé ni qui ets. D'estrella com Jordi Cruz anar-se'n d'Espanya totalment arruïnat. Això sí que m'interessa. Sergi Arola. Hòstia, és veritat, què ha passat amb aquest senyor? Clickbaito. Bueno, el clickbait és la salsa a la vida. Sergi Arola ha aconseguit l'èxit a Xile, però no tots els cuiners corren la mateixa sort. Va triomfar i fracassar gairebé alhora. Es tractava de Sergi Arola, qui va arribar a reunir 2 estrelles en Michelin. El 2017 va decidir travessar el Bassal i provar sort a Xile. Poc va tardar a aparèixer en mitjans en diferents espais culinaris com Masterchef Xile. També va presentar el deixeble del xef i Parrilleros Space. Els focs s'encenen. Per primera vegada es parlava del català pel seu èxit a les cuines de la petita família. Allà el seu nom era sinònim d'èxit. Uns problemes econòmics que van començar el 2013 i que encara no ha solucionat, ja que, tal com va revelar Hisenda en la seva última llista de grans autors, Sergi Arola deu més de 985.000 euros de cuiner d'èxit a Panerola. Amb els guanys de les seves feines a Xile, Sergi Arola està fent front al seu deute amb Hisenda a Espanya. Es troba a Mèxic, bueno, a l'Herald. No sé si és la traducció massa literal, Heraldo Herald. Què cony és això? Un torneig medieval? Pan Arola. Maria Teresa Campos fa un pagament gairebé milionari a Bigote Roseta. A l'erari. Veus? No ho tenia al cap. Va estar 6 anys lligada amb Bigote Roset, qui estava 100% enamorada, semblava anar bé, va desaparèixer sense recollir ni les seves coses. Li va deixar un missatge a WhatsApp acomiadant-se com si fossin adolescents. La malaganya no va tornar a saber res més d'ell i es va quedar tocada i enfonsada. A causa de la pandèmia, les aparicions del Bigote Roset han estat gairebé esporàdiques. Hòstia, m'està fotent molt de mal la mà, Edmundo Roset no pensa tornar a Espanya fins a la pròxima tardor. L'Espanyol ha parlat de l'actual situació econòmica de l'humorista. Sembla que en l'actualitat gaudeix d'una bona solvència econòmica. Un herald és, a l'edat mitjana, oficial d'armes de categoria intermèdia entre el rei d'armes i el Porceban, encarregat d'examinar els escuts dels participants en el torneig i identificar els escuts, els morts i els ferits després d'una batalla. Gràcies, Tita Freda, per fi algun criteri. D'una banda, expliquen que ha aconseguit vendre uns terrenys a l'Argentina que li han reportat bons beneficis. També fa lliscar una font de total solvència que té explotades a lloguer diverses terres a la zona d'Ovalle, a Xile, d'on treu rèdit d'ametllers i vinyes. És comissionari de Maria Teresa Campos. Companyies elèctriques a l'Argentina. Està forrat, per fer algun Google. De criteri no en tinc.
Com que he acceptat la merda aquella, ara tinc que mirar com es treu desactivar totes les notificacions de Google Chrome. Fet. Què més? Shakira es fa molt rica amb Telefelicita, la cançó dedicada a Piqué. Bueno, Piqué ocupa en blau a tope. A Barcelona ho fitxa Shakira i es fa una foto amb Clara Chia. Piqué filtra com sedueix a Clara Chia amb un detall íntim que Shakira no feia. Què deu fer? Al reto del programa, Clara estaría muy integrada en el círculo de Piqué. Habla catalán y eso agradaría a la familia. Revela que entre ells, Piqué i Clara parlen... Home, si són catalans, què vols que parlin? No són seus també els fills? És que, tio. M'encanten aquests titulars super... Un detall que no és menor, parlar amb la persona estimada en la llengua materna. Aquest detall que Shakira no podia tenir, ja que la seva llengua materna és el castellà. Però de 5 avancen més dades sobre la relació. Piqué fes teràpia, va intentar recuperar-la i Shakira va veure les orelles al llop. La seva família estava trencada per sempre. Deixeu-me dir... Aquesta és la Shakira, no? És que la Clara Chia i la Shakira s'assemblen moltíssim. Moltíssim. Jo n'he vist alguna imatge. Shakira compra pizza amb Tonino Mebarak. Bueno. Anem a mirar Clara Chia. A veure. Tafani. Hombre, com ho saps? Aquí no tant, però té un aire Shakira. Sobretot de cos també, és molt Shakira. No és aquesta de la dreta? Doncs qui és? És aquesta. Aquesta és la... És aquesta. Això segur. Aquesta sí. Jo les veig iguals, però bueno. Tampoc sóc especialista, ni molt menys, Veus? És que té un aire la Shakira, amb la tonteria. Entre la Shakira i la Fresita Gran Hermano. Per mi és el punt mig. Dius que no? Aquesta deu ser una pija de casa bona. La Shakira no. La Shakira venia de casa bona i estava casada amb el fill del president del seu país. Per tema del canvi que fa, òbviament. Bueno, no sé, depèn del que busqui. Que hi ha gent que l'ha criticat, en Piqué, perquè diuen, se'n va amb una noia més jove, i la Shakira en qui va anar? Amb en Piqué, que li treia, què, 10, 12 anys? O sigui que... Depèn de si és l'home o la dona, qui agafa algú més jove sempre està mal vist un i l'altre no. O sigui, les dones poden anar amb homes més joves i els homes poden anar amb dones més joves. I després hi ha la teoria de Leonardo DiCaprio, que cap dona pot passar els 25 anys per sortir amb tu. Tot i que tu ja en tinguis quasi 50, però bueno, no importa, no importa. Deuria estar fart d'aguantar els crius en Piqué. És que en Piqué jo no el veig gaire de crius, amb això. Amb això sí que et dono part de raó. O com en Mejide. En Mejide també. A veure, no m'hi ficaré perquè cadascú sap les seves merdes i si són majors d'edat se suposa que són capaços de decidir què fan amb la seva vida. Però si lo de Mejide, no sé. Bueno. Per cert, el meu primer raid li vaig fer a la dona de Mejide. Com vaig començar Twitch, el primer raid li vaig fer a la dona Mejide. Una cosa que no oblidaré mai. I va dir el meu nom. Va ser divertit. Què més? On estàvem? Estàvem a l'Emblau. Què més tenim? Brad Pitt i Angelina Jolie tenen una hereva a la família
Anuel AA té problemes amb la llei, que raro. Té Jennifer Aniston, xicot. Ben Affleck té una malaltia que afecta el seu matrimoni amb Jennifer López. De què era? Un streaming de vestits de primera comunió? No, era un streaming dels meus, normal i corrent, i li vaig fer rate. Així va sorprendre Jennifer López a Ben Affleck en el seu casament. Ja en té 18, la d'en Risto? Sí, 18 sí. No gaires més, però 18 sí. Per cert, el tema Ben Affleck i Jennifer López, Cinto, no cantaràs una mica? Toca-me-la en figuerenc? No. No. Em sap greu decepcionar-vos, però això li deixo a en Jaume, que és el professional. Jo cantant, diguem que no seria... Ni m'agrada cantar, ni tinc dots de cantant. O sigui que no. Jo, a la màxim, decebre'ns. Jo he vingut a decebre-us. A veure, això perquè ho entengueu. Jo faig aquest programa perquè quan vingui en Jaume de nou, el seu programa sembli millor del que és. Vale? Jo simplement ho faig a un nivell molt baix perquè quan vingui Jaume dieu, hòstia, en Jaume és que ho fa molt bé. És la meva única objectiu. El nou és perquè no cantes, ara ho entenc. Però no. No és això. Ben Affleck i Jennifer López. No sé si heu vist les imatges de Ben Affleck rebentat. Ben Affleck, Jennifer López. Contrato. Sabeu el contracte, no? Còpula por contrato. Bé, ja sabeu que havien sigut parella anteriorment, ara s'han tornat a casar i hi ha una clàusula dins del seu contracte matrimonial on es diu que Ben Affleck ha de mantenir la còpula amb la seva dona Jennifer López, em sembla que era això, 4 vegades a la setmana. Antes de casarse con Marc Anthony, Jennifer López le hizo firmar que habría sexo entre ellos a diario. O sigui que Jennifer López s'assegura quan contrau un matrimoni que la seva parella, per contracte, ha de mantenir la còpula amb ella. Sabem que Ben Affleck és un tio una mica fal·liller, que té problemes d'addiccions, com la beguda, i suposo que per tenir-lo controlat i tal, el fa copular amb ella obligatòriament. Ben Affleck cansado. I veieu imatges, és que ja les imatges d'aquesta escapada que han fet, és que, bueno, em sembla fantàstic. Observeu el pobre home? I hi ha fotos d'ell així i ella quan surt, mira, aquí em fan conya de lo rebentat que està. Clar, està a plena lluna de mel Jennifer López copulant com una boja i ell que està rebentadíssim de la vida. Mira'l. Ella està esplendorosa i ella està... Que és cert que està molt xupat, Ben Affleck. L'està explotant. Aquesta foto la van publicar l'altre dia, és que és boníssima. Ella a tope amb la vida i ell morint-se per dins. Les constants vitals a -8. Aquesta també és molt bona foto. No hi ha gaire qualitat, però mira, ella surt de casa esplendorosa i ell està com... Tio, prou, per favor. És que totes les fotos, tio. O sigui, no és casualitat d'un sol dia. És que amb totes les fotos surt igual. Surt rebentadíssim aquest home. Aquí donant-li Red Bull perquè aguanti. No sé, em fa molta gràcia. Que no dic que estigui bé, perquè explotació sexual... No oblidem que J-Lo té 53 tacos, sí, però està... Que te rebenta.
te rebenta. Te rebenta literalment. O sigui, així està el pobre Ben Affleck. Molt fan d'aquesta senyora i que es dediqui a recollir actors en plenes crisis existencials i a recuperar-los com? A base de teràpia, a base de catra, de còpula. Jennifer López te recupera a base de còpula. Em sembla esplèndid. Em sembla la millor clínica de desintoxicació de la història. És que li deu dir, Ben, cada vegada que tinguis ganes de veure, m'avises. I en Ben, estic amb baixón, estic amb el mono, a cardar. A cardar. No t'ho pensis més, a cardar. Despullant-lo la Jennifer. Deu ser horrible, Deu ser horrible. Deu ser... Quin patir. Em sembla genial, tio. Em sembla esplèndid. Em sembla esplèndid aquestes noves tècniques per sortir dels vicis. Què més? Bueno, anirem acabant, que ja són a les 11:48. Jo no faré com en Jaume, que estira 8 hores aquí. A quina clínica de recuperació et recepten a la Jennifer Lowe? No ho sé, però... Bravo. No, ja et dic, hi ha gent que salva gossos abandonats. Jennifer López, si no compleixes el contracte, és que no la mereixes. A veure, recordem que Ben Affleck és un tio que va estar entrenant super hardcore per fer de Batman, o sigui que és un tio que físicament té aguante. Que estigui així de rebentat, jo no sé què li deu fer. Jo no sé què cony li deu fer, però deu ser hardcore. Bravo per ella. Fa tasques socials aquest tipus. Té Karol G una nova parella, un tatuatge ens dona una pista. Molt bé. Eleonor viu amb 2 homes a Gales. Comença les classes amb moltes ganes. Es marxa amb moltes ganes de tornar a veure els seus companys. Home. Els estudis són el més important per a ella, però les seves obligacions institucionals augmenten i tem que sigui massa càrrega per l'Eleonor, perquè el seu nivell d'autoexigència és molt alt. Ben fet, Eleonor. Ens has de salvar. Ella està desitjant assistir als actes que hi ha preparats. És feliç amb aquesta idea. És una cosa que el seu pare li ha ensenyat, el deure que té. Aquesta tardor està completament planejat perquè pugui compaginar els seus estudis i les seves obligacions a Espanya sense gaire estrès. Que no se'ns estressi. Hòstia, clar, anar a classe i a saludar els caps de setmana és un too much. Té que ser cansat, anar a una escola de luxe i els caps de setmana viatjar. Imagina't quin patiment. És dur, la vida de rei o de princesa. Li faran contracte també? Espero que sí. Clar. Suposo que ella mateixa es deu treure els bitllets, deu fer les trucades, els e-mails, amb els de protocol, amb els de premsa... Clar, això... Ella és autònoma. Tot això s'ho fa ella, Tot el protocol de seguretat i de més. I tan dur, sobretot per lo dels 2 homes. Sí, viure amb 2 homes jo ho veig... Bueno, bé. Que, per cert, un de solo els 2 homes perquè surt el titular... Dormen a altres habitacions a prop d'ella. 2 escortes són. Vale. Enviant-se l'emoji que es fon. Sí, que viu amb 2 escortes. Molt bé. La germana de Sofia. Ai, Déu meu. Bueno, ja veieu que... A veure, què és aquest anunci? Juego realista para hombres, per favor. Professor de catalán. Què m'estàs dient? Sorpresa al TN, vespre de TV3 Toni Coranyes, es baixa? És baixa, vale. No veureu Catalunya independent, Espanya republicana, abolició de la tauromàquia, veureu quasi dissolució del català, Leonor superfatxa, torerosa a l'any 2055. Tot es mou, res canvia, com sempre. O tot canvia perquè res canvi.
M'està començant a fer bastant de mal. Crec que necessito una mica de descans. A veure. Senyores i senyors, el català és soluble com el Colacau. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Espero que us ho hagueu passat molt i molt bé. Espero haver cobert bé la baixa del senyor Jaume Fibla. Espero que es miri el programa i em doni la seva valoració. Recordeu marcar el cor si encara no ho heu fet. Recordeu marcar l'estrella i si teniu Amazon Prime us subscriviu gratis, ja us ho explica. I això, sigueu benevolents amb mi. És el segon cop que faig un home nou a les 10. I que res, aquesta nit, si tot va bé, hi ha Crímenes Imperfectos, o sigui que us espero a les 10 aquí, en directe, per fer-la petar una estona i descobrir qui és l'assassí en cada cas. Moltes gràcies per la paciència i ja us dic, vaig aprendre alguna cosa que m'està fotent molt mal la mà. Gràcies per tot. Recordeu també l'aixeta, aixeta.cat, Jacint Casademont, i us podeu fer mecenes meus i busqueu a YouTube el meu canal per mirar tot el meu contingut, d'acord? Apa, ens veiem ben aviat. Porteu-vos molt i molt bé. Gràcies per tot. Adeu!